Hola, Chentola, què passa? Com estem? Sí, precisament avui vos vinc a parlar d'això, tio. Dels comentaristes de futbol, de bàsquet, en general. Els comentaristes que els agrada xillar i sols per xillar ja són guais, no? I donen vidilla a les coses. Pues bé, lo que os vull dir és que jo realment pues em veig a estos tíos, ¿no? O sea, anem a veure, estos tíos se guanyen la vida chillant, o sea, qui no se vol guanyar la vida chillant a la gent? Insultant, però sense que se note, saps? En plan, es como dir del palo. Sí, Paco, la verdad es que estos últimos partidos Messi está jugando flojo, está teniendo muchos problemas con sus compañeros. Quan lo que en veritat vols dir és una altra cosa totalment diferent. Pero menudo hijo de el Messi, tío, qué cabrón. Yo que soy del Madrid, me toca la p*** que venga cada partido y me meta 2 goles. De fuera, vete a la mierda. Però sí, bueno, sí que és cert, no? I després, sobretot, també, aquestes coses d'agafar i dir quan no se me ocurrís algo, pues vaig a agafar i vaig a repetir molt una síl·laba o vaig a dir coses sense sentit, com per exemple, ¿se'n recordeu del tio este, el tio que narra el SmackDown? Perquè jo, o sea, jo, d'eixa tirereta que dia, no sé si era al principi o al final de cada programa, jo me'n recorde. Rakamalaca, rucucucu, patichoti, patapufete, arriba, arriba, 4. Y ya está. Y se quedaba tan tranquilo el tío. Es que le donaba igual completamente. O sea, pero tú sabes la sarna tonteries que acabes de dir? Tu saps que això s'ho dius per el carrer sense que ningú conega que un gilipollas ho diu en la tele? Te claven en el manicomio, tío, te duen a un hospital a veure què te passa en el cap. Però bueno, sí, anem a veure. La veritat és que els comentaristes, n'hi ha comentaristes que dius, ole, n'hi ha comentaristes que són mítics. N'hi ha comentaristes aixina rollo Andrés Montes, que Andrés Montes és que te val pa qualsevol cosa, saps? El tiki-taka te val tant pa un partit de bàsquet com pa qualsevol gilipollas aixina rollo... Sí, la veritat és que ese tío era un... ¡Jugón! Sí. Vale, ya está, ya está, que estás ahí dalt i no me deixes parlar. Que eres molt majo, però ja. Pues sí, amics, d'això volia parlar, saps? Que jo, bàsicament, si fora algú, jo agafaria i diria comentarista. Comentarista perquè sí, perquè m'avellís. Perquè jo vull guanyar-me la vida aixina. I jo, pues vale que sí, faig prou gilipollas i tal, però per molt majos que sigueu, que se podeu donar aixina dos besicos, però no sou 4 milions de persones que te veuen en la tele i que després tot el món va estar per el carrer en plan de «Hola, Chentola!». No, això no va passar. Això no va passar perquè jo sóc un pringat i vosaltres, pues, sou unos que no sé per què esteu veient a un pringat. Ja està. Aixina que res, si vosaltres també voleu ser comentaristes, o odieu als comentaristes, o vos encanten els comentaristes, o coneixeu a comentaristes, o comenteu els comentaris dels comentaristes, o comentaristeu, o comentistampeu, doneu-li like al vídeo, ¿vale? I ja està. I una vegada dit això, pues com sempre, passeu-ho molt bé fins a que puge el pròxim vídeo i vos torne a saludar. I per el moment, pues ja està. Fins una altra! Ah, bueno, sí, com sempre, que si se voleu subscribir, pues que jo, si se voleu subscriure, jo no vos vaig a dir que no. Se subscriviu i ja està. I jo, pues, mira, vos ho dic xillant i... Vale, vos ho dic xillant i mentre xille vosaltres ho aneu fent, ¿vale? ¡Atención! ¡Atención al cursor! El cursor se está acercando al botón de suscribirse.